L'Associació Esportiva Bàsquet Pretenc tanca una nova temporada de bàsquet al Julio Méndez, un any difícil per al club, sobretot en les categories sèniors, on l'entitat ha fet una temporada irregular. El primer equip masculí ha perdut aquest any la categoria i la propera temporada tornarà a jugar a tercera divisió catalana. Per tant, es perd la categoria que es va aconseguir la temporada passada. Hi ha hagut un descens en l'equip sènior masculí, estava a segona catalana, i no hem pogut mantenir la categoria. L'any passat la vam aconseguir i aquest any no s'ha pogut mantenir la categoria i s'ha descendit a tercera catalana. Bé, l'equip era molt veterà, doncs ara es tracta que els nois joves que estem formant doncs puguin jugar a tercera catalana i tant de bo puguin aconseguir de nou un ascens a segona catalana. Millor ha estat la temporada per al sènior femení de l'entitat en un any molt complicat, amb un nou entrenador i una renovació total de la plantilla. Les noies dirigides per el Dani Díaz han acabat quartes a la classificació lluitant fins a l'última jornada per entrar en les places de promoció d'ascens. Comptant que l'equip es va desfer perquè totes les jugadores van marxar en bloc cap al CB Prat, doncs clar, ens vam quedar sense equip i vam haver de buscar entrenadors, jugadores, no hem tingut cap jugadora del Prat en el primer equip femení, cap, i tot i així bueno, hem aconseguit mantenir categoria, quedar quartes, però bé. I en la base, els diversos equips del bàsquet pretenc han protagonitzat una bona temporada mantenint les categories i les inscripcions.